no el tinc. Moltíssimes gràcies. Una abraçada. Mira, ànim. I la Figa del Guaire i lliurament del premi que guany s'atorga al senyor Josep de la Rosa de Conveni, propietari No tenim més. Cada dia. No te n'han Senyor Antonio, com va? Com va això? El director, Joan Gòrdia. Hola. Tenim... Bon dia, com va? Bé? Bé, home, Bon dia. a la fira. De Vila. Què dius? Com va? La confiança. Tractorets petits, grans i molt grans, Ramon també. Maquinària estris també tenim, sí? Una mica de tot. No fabriquem nada. Les trituradores us han augmentat les demandes ara o no? Amb tota la història que... Bueno, a la llarga, Ara va buscant, sí. cada vegada més, claro, el tema ecològic i el tema de foc i tot això, pues, claro, cada vegada s'ha de tirar de gent de tot més net. A veure, això està fotut perquè hem fet una llei tranquilo, sense donar cap període d'adaptació i sense mirar l'alternativa de cremar Sí, però semblava que et volia i no és així. ambientalment pitjor que el cremar. Com pot ser portar amb un gestió de residus o com pot ser engegar una trituradora que consumís gasoil i això. No ho hem mirat, llavors. Bueno, però Això les lleis es fan No, això és el que ho han fet en base al treball a Almeria, a Múrcia i Almeria, que cremen els restes vegetals i cremen plàstic. No té res a veure aquí. Aquí amb això hi haurà... Penso que ho deixen, però el Clar, és que se li arranquen molts arbres. No, i l'esporga i tot. Bon dia a tothom.
muntanyes, aules, barbacoes, i som els creadors de la primera estufa d'Estrella del Port. I avui, quan n'hi ha cap més, fa 4 o 5 anys que vam anar a la primera, i ara ja està domesticada per sí. Aquí, i cremem biomassa forestal. En marxa, veureu la... Ara, amb tots els boscos cremats, acaba fent estufa ja... No, esto es para una barbacoa, típica barbacoa para... No, esto va con leña. Y entonces, esto es barbacoa y después tenemos la estufa que es de leña. Entonces, por este hornillo... grans instal·lacions, jo vam atendre, només encén una estufa i podem funcionar 80 instal·lacions. I aquí vam acabar. Jo m'he de preocupar dels meus clients de la porta i aquest sistema, a diferència de les estufes de pèl·let, el resto n'hi ha al cavall. Esteu a la fila de la Figuera. De casa, Fa una olor que és tràgics. i el divendres anem al guany. Sí, però jo sabe que no. Sí, però vols dir que la fiquem al país, eh? Aquí estem, estàvem mateix. Mr. Caramel, tota la col·lecció que fa de Dragon Ball. Aquí estem. De Dragon Ball. Això no es pot provar? Mira això, Hora i mitja, hi vinc una hora i mitja. Bona vida. Tot casar, Tota l'hora. Bo, Jordi? Podeu agafar tots, si voleu. Voleu jugo? Vale. Sí, i tant. Aquests són més comodins. Donald, bon dia. Què tal? Veniu? Jo molt de gust, és una meravella, la zona. Bueno, portem els nostres productes naturals, que fem la cosmètica natural, el sol i mineral, per ajudar una mica l'ànima. És que ho he passat molt malament amb la pandèmia. Me gusta, sí? Bon dia. S'ha exiliat. Exiliat, sí, una mica. Que nos han pillado en media, amor. Ja.
Mira, estos tres. Espera, sí, no te tengo. Ya. Va, tranquila, mira tú tranquil·lament. No, estos tres, ya está. No pateixis per nosaltres. Pel baix ja està. Heu de tenir mica pressió. No, jo crec que estem molt tranquil. Què tal? Bueno, contents, és la primera vegada que venim aquí. Primera? Sí, molt contents. Bueno, ja saps que el vestim els pares, doncs... Y estas niñas son guapas, ¿eh? No, una a una. Y inclusive esta que está hecho a pulso. Aquí inclusive tengo que detener la respiración para hacer lo que es el dibujo, ¿no? La belleza de esta colección para mí es para que la gente se proyecte, las personas, en buscar sus sueños y se haga un ejercicio de una terapia. Yo hice un máster en programación neurolingüística y he trasladado un ejercicio aquí, ¿no? Entonces son colecciones que tienen un aporte para mí muy especial, ¿no? Y todas son colecciones únicas. Gracias. Gracias. Adeu. Hola, bon dia. Bon dia. Ai, que s'ha xucat. Nosaltres me cal que venim. De Vic. De Vic. Sí. Pues uns quants, Sí? A la punta n'hi ha una altra. Sí, mira. Se m'han juntat i em dic, vinga. Excursió. Ell ha dit al costat de Vic, no ha dit tot. Del voltant, sí. Bueno, jo m'ho parlat de Ponts, de Ponts, però bueno, dic a Vic. Molt bé, vagi molt bé. Que vagi bé la fira. Gràcies. Adéu. Hola. Ara per què de com pares? Bon dia, què tal? Total. Jo veniu de la Garrotxa, Vall d'en Bas, línia molt, de... Vaig embotit. Fabriqueu tot per a la Molt bona, eh? És de producció pròpia. Que és el d'ovella. Molt bo. Oh, si no m'encuentro no vaig malament, Amb uns pocs petits que hi ha. A ver si... A ver si viene ya la gente. Bueno, per la tarde més, ja veràs. Bona fira. Gràcies, igualment. Buen día, ¿cómo está? ¿No veniu? Ya. ¿De dónde venís? Yo soy colombiano. Soy de Barcelona. Muy bien. Buen muestreo. Vale, muchas gracias. Buen día. Buenas tardes. Sí, per acá, sí, però tu també vedi, la vegada. Sí, però tu vedi la mare, ja li ha Pili, Ramon. A la ràdio. La personalització i la Pili. Agafen els partits de realitat virtual. No sé el que fan aquí. No hi he pujat. És una activitat de realitat virtual. A la fira, Molt bé, gràcies. Ens ensenyareu a fer bonsais de veritat. Bueno, si voleu
aprendre com a professor. Una feina. Una feina, diuen que aquesta planta. Camara. Dona molt peu de riu. I aquí doncs anem fent un dret aquí per ensenyar els arbres acabats. Files perquè agafi la forma de... Exacte, sí, això donem en forma als arbres. Molt bé, artista. La figuereta bonsai és genial, Benvinguts a la Figa.
tú también vas. Claro. ¿Qué puedo hacer? No, pues si se puede. Tiene que bueno, llamamos un pistillo. Una pasteta. Bueno. Ahora nos ha dejado la receta. Ahora ya el recambio. Se lo va a torre también. Sí, me tengo que el primer año. És que la Figuera el cost de producció, el cost de collir, és el 90% del cost de l'importació. Llavors, la veritat és que només que faig alguna cosa que ajudo a collir millor, és un estalvi important. Podríem plantejar treballar sempre amb l'impost. I a vegades ho podem provar amb la web, però els que vulgueu, no digueu res. Sí, sí, un centre d'investigació aquí. I pensa que ara mateix, un telèfon que hi ha Para ver
A casa ho vivia més. Cap de consens, cap de Jugant al futbol i va anar a transformar-se el caràcter l'ha de tindre. Son mare. Serrano, Valentina. Sí, escolta. Què vol dir? Que vosaltres? Sí. Ma mare tenia una escola de pintura i bueno, tota la vida pintant i jo ja des de aquí la nena també li faré pintar. Estaves a dir, no, pintant. Avui un poc, que jo no vull anar a baixar el teu. Gràcies. Ai, un moment. No, allò no me fa no sé, Senyores autoritats, encantat de conèixer. Salut,
Pot fer una cursa, aquí patrocinant la Sagrat Cor. Enguany la 6a edició ja. Bueno, ens enganyem una mica, ara ja en portem 18, però diguem 15 perquè però difícil és, per dalt de la serra, i ara hi ha aigua, pluja, el que sigui. Hola. Bé. És que surt a tot arreu. del departament i jo soc l'alcalde. Benvinguts al Guaire. Que vagi molt bé. No, jo soc d'Olotge. L'accent de l'Euskera l'he perdut. L'he perdut molt. Encara que ja s'avorreix, però no és impossible. A la que marxa com que sap la persona que parla, i home ja està. Però bé, aquí al Guaire. Primera vegada o no? Jo és la primera vegada que visc, és el comendatge. Em truquen el dimecres i diuen cap de setmana allà. Nosaltres tenim el Sant Faust, és el patró, un dels patrons del Guaire, a Bujanda, que és un poblet que ho han explicat. No cal que et digui res més. Dia no carregue. Aquí de moment no hi és. Sí, bueno, este es el cosí, no sé si... Yo de momento. Tot pot bé, hasta el riu, Què vol comprar? Una cadena? Comprar de tot, de quin existent. I un munt de tocino. Jo me vaig allà al meu estant, ja la podeu ficar allà. Ja guardaré allà. Sols heu donat gent. Perdona, perdona. Passa res.
que aguantin un any. Aquest sol de la porta Fa 40 anys així s'ha estabilitzat, s'ha estabilitzat. Fan guaire el 40% de la producció és a Catalunya i a la zona el 70% doncs és una cosa que hem de considerar. A més, el de la finca dona moltes possibilitats de negoci. El negoci és potencial, que això es consolidi perquè té futur, que es puguin quedar joves en les explotacions. Que la finca seria una alternativa. És un producte diversificat i diferent, no? Vull dir, una de les maneres que hi ha per poder-se la vida és diferenciar-se. Aquest és un producte d'aquí que es pot fer i que té moltes possibilitats. I saps quants expositors hi ha? Quants expositors hi ha? Jo he apuntat una quarantena. Sí, 45 o 50. Sí, exacte, tampoc la no, aquesta és més exposició de figues. Molt bé. Quina carta de Pokémones? Ah, és la d'energia. Bon dia. Benvinguts a aquesta edició de la Fira de la Figa. En principi, doncs, saludar el director general de les representants, qualitat i gastronomia, que és llarg, és que és molt llarg. He jugat molts anys que es coneixem i a mi també, però aleshores és el director dels serveis territorials aquí a Lleida. Amb ell també hem començat tota aquesta moguda de la fira, fent jornades tècniques, fent moltes coses i continuem treballant conjuntament amb ell i el seu equip. De moment ho diguem, intentant que la figura aquesta de la IGP de Fires del Guaire acabés funcionant. Esperem que si tothom hi hagués ficat les hores que he dedicat jo i en Joan, segurament hi ha altres persones. Segurament avui tindríem la IGP consolidada. Però bé, nosaltres ho intentarem. Els que van de valoració dels productors i per tant, si us va bé, ho faran i si no, doncs ells ho faran. A partir d'aquí, donar la benvinguda a tots els que us heu vingut, al vicepresident primer de la Diputació, al vicepresident Ferran Ferran, alcalde de Picat, representant de l'Ajuntament de Rosselló, i em sembla que em deixo algú. Regidors, regidores, alcalde de Vilanova, perdonen, regidors, regidores, doncs benvinguts. Provins, provilletes, déus, gràcies per ser-hi. Sense vosaltres, evidentment, això no seria pas el mateix. Sobretot ens dona el color amb aquesta caràcter. Jo seré molt breu, agrair a tots els que han vingut a la fira, siguin expositors, siguin associacions locals, amb algun particular, evidentment, perquè és un referent del nostre poble. Al Guaire l'associem a l'aeroport, evidentment, però a les figues també. Per exemple, al Guaire en aquests moments penso que són tan importants una cosa com l'altra, però sobretot les figues, perquè ens donen nom, perquè es posen mapa, perquè sabem, el director ara deia, doncs, els del Guaire feu més del 40% de les figues de tota Catalunya i el Guaire i els pobles de la vora més del 70%. Per tant, ho hauríem de posar en valor i ho hauríem de saber aprofitar. A partir d'aquí, doncs, cadascú hi ha de posar el seu granet de sorra. Penso que des de l'Ajuntament ho hem posat, des de fa molts anys, des del Departament també, com deia abans, des de la Diputació, que també ens donen un cop de mà, des del Consell Comarcal, que també, evidentment, tots anem empenyent amb un objectiu comú, la prosperitat, que la gent pugui fer el seu negoci, que puguin vendre figues i que puguin reeixir, que puguin, sobretot el que comentàvem també, que els pagesos del Guaire tinguin una continuïtat. Si veuen una prosperitat, s'hi quedaran. Si no veuen aquesta prosperitat,
acabarem perdent aquestes explotacions. Per tant, gràcies a tots. Espero que no ens deixi ningú. Sobretot avui és un dia d'agrair a tots els que han vingut, a tots els que ens han volgut visitar i a la gent d'Alguaires que esteu aquí. Gràcies a tots, als treballadors, a l'empresa Mapamundi que ens ajudi, des de l'Ajuntament també, a la persona que col·labori, que és la Lorena, a tota la gent que ens dona un cop de mà. I per tant, gràcies a tots i que tinguem molt bona filla. Moltes gràcies. Bé, ara passaria la paraula al Jordi, vicepresident primer de la Diputació. Jordi, moltes gràcies. Gràcies, alcalde, director general, vicepresident, alcaldes, regidors i regidores tant d'Alguaire com dels municipis veïns, membres de l'organització, expositors, veïns i veïns. En primer lloc, gràcies per convidar la Diputació de Lleida en aquesta inauguració. La veritat és que, com va dir l'alcalde, em va fer molta il·lusió perquè la darrera fira, la del 2019, jo també vaig tenir l'honor de poder-la inaugurar, després va venir el Covid, per tant, l'any passat s'havia de celebrar amb normalitat, podríem dir, no ho va poder fer, i enguany que és un any que s'està intentant recuperar les iniciatives, doncs nosaltres us heu tornat a posar 13 anys de 13 edicions, vol dir, si no m'equivoco, 27 anys des que va començar, no? Per tant, vol dir que fa molts anys que pedaleu i fa molts anys que teniu aquesta voluntat de promoure no només la fira, no només aquesta producció, sinó també el desenvolupament del vostre poble. Com deia l'alcalde, Alguaire és conegut per l'aeroport, teniu un gran potencial i donarà molts fruits a mig i llarg termini. També teniu una tradició industrial que ve de lluny, però tampoc ens enganyem. Som un territori agrari, som un territori on l'agricultura i la ramaderia és important i el Covid també ens ha demostrat que la producció de proximitat i la producció sana és molt important, com hi ha entitats aquí que estan promovent. Per tant, no ens hem d'oblidar de tot això i hem de continuar promovent-ho i posant-ho en valor. Per tant, totes aquestes iniciatives que permetin també especialitzar-nos, perquè si tothom fa el mateix, doncs segur que hi haurà algú que ho farà més barat i ens podrà prendre el lloc. En canvi, si fem allò que sabem fer i que altres no en saben tant, segurament podem treure més valor i poder aportar economia i una bona vida, perquè és això el que volem tots. Felicitar-vos també, perquè aquí hi ha una gran força del món associatiu del municipi, la qual cosa vol dir que Alguaire és un poble viu i res més. Desitjar-vos una bona fira i que d'aquí 2 anys ens podem trobar en la inauguració de la 14a fira. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Saludar l'alcalde, alcaldes d'altres pobles, els regidors, a la Diputació, per aquesta, com he dit, 13a edició de la fira després de la pandèmia. Es nota que la gent té ganes de sortir, d'anar a veure allò que ens uneix, allò que ens fa feliços, no? I en moltes fires ara que estic anant, doncs es nota aquesta gent, aquestes ganes de participar en les fires. Com us he dit, la fira és un cultiu singular, un cultiu molt singular en aquesta zona d'aquí. De fet, és molt antic, perquè hi ha referències dels romans. Hi ha referències que parlaven de la ribera, la vinya i la figuera. O sigui que és antiquíssim i fins ara, fins fa 40 anys, era un arbre marginal, però es conreava, però fa 40 anys que s'ha començat a cultivar, la plantació regular, i aquí sou el rovell de l'ou. De les 550 hectàrees que hi ha a Catalunya, gairebé el 40% es fan al Alguaire i el 70% al Alguaire i els pobles al voltant d'aquest poble. Això és un fet diferencial i que l'heu de mantenir i l'heu de fer més gran. Estem en una època difícil. Ha
vingut la pandèmia, ha passat, ha vingut una guerra injusta que està causant uns problemes tant humanitaris com econòmics, per la pujada de les matèries primeres, i si no en teníem prou, aquest any hem tingut uns fenòmens meteorològics que han fet molt mal, sobretot a la producció agrària, no? Gelades, pedregades, sequera, no sé què ens pot vindre més i enguany, però bé, hem de continuar lluitant. Com us dia, la figa és un producte circular d'aquí i també la cuina de la figa, que cada vegada s'està desenvolupant més i és una de les nostres grans característiques. Productes locals, cuina local, i això és la base del nostre sistema alimentari, el sistema alimentari mediterrani. Quines característiques té aquest sistema? Doncs, en aquestes contrades ho celebrem tot. Cada cosa important de la nostra vida va al voltant d'un fet culinari. Ens sentem a una taula, parlem, compartim, gaudim i retrobem sabors d'ara i d'abans. O sigui, aquestes característiques, aquests valors, els hem de continuar mantenint. Perquè no oblidem que som un país petit, un país que s'expressa en una llengua minoritària i que no té estat. O sigui que hem d'estar molt atents i reforçar aquest esperit de pertànyer a aquest sistema, reforçar l'orgull de pertinença a aquest sistema agroalimentari que tenim, perquè si no ho fem nosaltres no ho farà ningú. Per això us animo a que ho feu des d'aquestes produccions que tenim aquí i les fem cada vegada més potents i més importants. N'ha parlat l'alcalde també. Fa més de 20 anys estem lluitant perquè puguem tenir una indicació geogràfica protegida. Una indicació geogràfica protegida és un distintiu de qualitat que reconeix la Unió Europea. Havíem avançat molt, tenim ja un plec de condicions. El que falta és el que tothom es fiqui d'acord que vulgui tirar-ho endavant. Fixeu-vos bé, l'Emília-Romanya, que és una zona més petita que aquí, en té 62. Aquí no arribem, tenim unes lleis a Catalunya. I per què en tenen tantes els italians? Doncs perquè una indicació geogràfica protegida el que fa és donar valor als productes que es fan a la pròpia zona. És poder diferenciar-los i que el consumidor els pugui comprar. Nosaltres, com ha dit l'alcalde, que ja fa molts anys que estem lluitant, donem tot el suport, però ja us dic, si no hi ha consens entre els productors i els comercialitzadors, no podran tirar endavant. Això us demanaria un esforç final i que aquesta indicació geogràfica protegida es pugui veure ben aviat. Per nosaltres no serà. Per acabar, un missatge d'optimisme, no? Davant de totes aquestes dificultats que tenim, des del departament estem treballant el que li diem l'estratègia alimentària de Catalunya. Una estratègia que ha estat aprovada pel govern de la Generalitat i que té més de 300 mesures. Amb quin objectiu? Volem que Catalunya sigui un país d'excel·lència agroalimentària i que tothom ens ho reconegui. I això passa per fer uns aliments saludables, arrelats al territori, basats en la diversitat, com és el conreu de la figa d'aquí, amb uns preus justos, important que els productors puguen tenir uns preus justos, perquè si no, els joves no es quedaran a les explotacions. Doncs, i aquesta estratègia, que és del 2021 al 2026, aquest any ja estem fent moltes mesures que anireu veient, que les anireu sentint i palpant. Res més, estic segur que ens en sortirem. La història demostra que aquest país sempre serà sortit. Bona fira. Com que parlem de figues, doncs aquí Joan us ha dit tots aquests productes que són derivats de palada, de figa, us dic des de l'Estat del Baix, del Xaracfort, de l'Acord de la Florent, de la Ministreta i l'Estat del Baix, i el tràmit moltes gràcies. Aquesta de figues,
Bueno, dísela aquí al lado de la planta. Salud, gracias. Dísela aquí, que no marchará. Come algo, mire. No tocar cubrir, cosa que tal.